La protesta arriba després d'un any intentant negociar una pujada salarial d'algunes categories com auxiliars d'infermeria, fisioterapeutes o treballadors socials. Demanen que aquest increment sigui de 400 a 600 euros al mes depenent del lloc de feina per poder equiparar-se amb els companys de la residència de Casserres que gestiona el Consell d'Eivissa o amb els treballadors de l'hospital, i això evitaria la fuita de professionals cap a aquests centres. Les protestes s'han secundat a altres residències dependents de la Conselleria d'Afers Socials a Mallorca, però a Eivissa el seguiment és més significatiu. Volem que els nostres professionals es quedin en plantilla perquè no vingui Can Mises, perquè no vingui l'Hospital d'Inca i els ofereixi unes millors condicions laborals i marxin. Volem que es quedin aquí. La situació d'Eivissa sempre és més complicada per la carestia de vida i per tota la situació que ens genera la manca de personal. La Conselleria d'Afers Socials, per la seva banda, explica que estan disposats a parlar d'un augment de salari en la mesa de diàleg que hi ha oberta. De fet, asseguren que fruit d'aquesta negociació ja s'ha pactat un increment de les categories laborals d'empresa i fundacions públiques que tenen uns salaris més baixos. I, per tant, dins la Fundació d'Atenció a la Dependència hi ha gent, categories que veuran tenir una pujada de sou perquè estan davall d'aquest sou mínim, i altres categories que estan per damunt i hauran d'esperar que aquesta reivindicació se pugui negociar en un altre moment. Els treballadors han assegurat que, si no obtenen resposta del govern a les seves demandes, faran aturades parcials, la primera d'aquí a 15 dies.